Que somos aquí o passar en bé, som els descobridors. El Teatre Can Gomà està situat a l'edifici del mateix nom, que fou construït l'any 1947 per l'arquitecte Francesc Vilaquat per a la producció de cava. L'empresa Champagne Gomà elaborava i embotellava aquí el seu vi. L'envellia a les caves subterrànies que encara es conserven. L'edifici fou adquirit per l'Ajuntament quan l'empresa va tancar i uns anys després va començar la programació de teatre. Que somos aquí o passar en bé. L'edifici també acull l'Escola de Música i és seu de diverses entitats, com el Centre Andaluz, el Clavell, la Hermandad de Nostra Galícia o la Coral Sant Vicenç. També pots trobar activitats Somos los descubridores. Si no lo creen, vean ustedes. Pues siéntese usted, si no tiene prisa, aquí a mi... La història comença amb Ramon Gomà, que amb els seus diners i els seus múltiples negocis va voler muntar una empresa de cava a Mollet que era molt més fàcil que fer-ho a Sant Sadurní d'Anoia. El raïm que feia servir era dels voltants, tant de Mollet, Martorelles o Sant Fos, i si no, doncs el portava del Penedès. Va començar jugant una petita cava, però quan va necessitar més espai doncs va començar a construir les grans quilòmetres de caves que n'hi ha a sota. Construeix 4 plantes subterrànies de cava, que fa que sigui de les més grans de tota Espanya. També construeix una casa amb estil modernista, però mai va viure en aquella casa. Va participar en nombroses fires comercials, tant d'abast nacional com comarcal. Tenia bona relació amb la ciutat, fins i tot tenia anuncis a la Marineta. La fortuna dels Gomà venia del cotó, llavors durant la crisi van necessitar diners i van començar a fer una gestió bastant poc responsable, que va enfonsar l'economia de l'empresa. Actualment la marca encara continua i pertany a una empresa de Sant Sadurní. Va morir el Raül en un accident automobilístic i ja va començar a vendre l'empresa per un pastisser i fins i tot xampinyons, però ja mai va recuperar el seu esperit. Quan l'Ajuntament adquireix l'edifici, fa diverses actuacions per intentar transformar aquest pedazo d'edifici en un espai cultural, en el qual ha fet inversions en la cabina de so i llum, i l'acústica és una assignatura que tenim una miqueta pendent. De totes maneres, una programació estable, tant de teatre infantil com dansa i teatre professional. La visita de les caves s'ha realitzat molt puntualment a la ciutadania, però actualment no es poden visitar pel seu estat. Fins i tot hi ha tanta humitat que hi ha 1 metre d'aigua en la planta més baixes, que situen a uns 23 metres per sota del nivell de la terra i s'han de baixar 60 i pico graons. Gracias a todos.